per aquesta inspiradora lliçó magistral de la senyora Pollock. Ha parlat de la importància de la diversitat. Jo sempre quan em diuen per què a Catalunya la gastronomia és, no? Perquè som una regió mundial, perquè aquesta capitalitat gastronòmica, jo sempre dic que un plat bo, un producte bo, el podem trobar tot arreu, per sort, això està bé, el món té sort, però tanta diversitat, tants plats, tants productes, tantes elaboracions en aquest espai, d'aquesta densitat, aquesta diversitat, aquesta biodiversitat, però també aquesta diversitat cultural de receptari, són claus per entendre aquesta excel·lència gastronòmica que ens permet projectar-nos al món. Per tant, es tracta de protegir-la, no? De conservar-la, perquè aquesta diversitat, biodiversitat i diversitat són claus per la vida, però també per la nostra projecció turística en aquest cas. Passem endavant i donem pas a la sessió Prioritats i eixos claus de l'estratègia del turisme gastronòmic i l'enoturisme. És evident i tenim la sort, a vegades ens queixem molt, però tenim la sort que tenim administracions i que tenim organismes que procuren fer que les coses passin i que les coses passin bé, i el que farem ara serà veure aquestes administracions i aquests organismes, aquests centres de coneixement, què és el que tenen previst, què és el que ens poden explicar precisament de cara a enfortir, projectar, gestionar aquest nostre patrimoni i aquesta nostra estratègia de turisme gastronòmic i enoturisme. Sisplau, pugeu a l'estrada i seieu en Daniel Altimires, el president d'Eurecat. Feu en l'ordre, en teoria hauria de tenir aquí projectat com ho sabreu, però si no, ja t'ho dic, tu vas aquí. Cristina Lager, directora general de Turisme de la Generalitat de Catalunya. Al seu costat, Anna Herrera, diputada delegada de Turisme de la Diputació de Barcelona. Miquel Rodríguez, sisplau, gerent de promoció econòmica de l'Ajuntament de Barcelona. Sí, al seu costat i tu al final, a la mà. Molt bé, i jo seré aquí. Bé, doncs veu que el que farem, teniu allà tindreu un minuter una mica per si no ho teniu, però vaja, tampoc ve d'un minut, de 10 sí, o de 5 sí. Jo que es tracta és això, de veure com amb aquest petit espai, des de les vostres responsabilitats, ens podeu explicar una mica com us plantegeu, què és el que feu, també des d'evidentment les vostres potencialitats. Daniel Altimires, tu saps d'on ets l'Altimires, on ets originari? Sant Fruitós de Bages. I més enrere? Aquest és el que tota la família m'ha transmès. Vale. No, ho dic perquè hi ha una... Catalunya ha sigut, al llarg de la història, des de fa 700 anys, molt influent. O sigui, ara tenim, moltes vegades dic que estem a la segona edat d'or de la gastronomia, perquè vam tenir una primera, sobretot a l'edat mitjana i al Renaixement. Nosaltres el que a vegades hem sigut, o sempre hem sigut una font de coneixement gastronòmic, però també hem sigut, una de les nostres gràcies és que hem rebut molt coneixement gastronòmic i nosaltres l'hem acceptat, l'hem encabit. Una d'aquestes fonts és un receptari de referència que durant tota l'època moderna va influir molt en la nostra gastronomia, encara ara en trobaríem mostres amb la nostra cuina tradicional, que era d'un frare que es deia Altimires, que era molt famós. Igual ve d'aquí perquè a casa cuino jo des de fa 25 anys, o sigui que veus? Molt bé, però a part, perdona per l'anècdota, explica'ns com podem una mica des de la innovació i la tecnologia contribuir a impulsar i consolidar el turisme enogastronòmic. Molt bé. La innovació realment està íntimament lligada amb la capacitat de resoldre reptes i la identificació de noves oportunitats. Per això el que és tant la innovació com la tecnologia poden aportar molt per combinar, a donar impuls i sobretot consolidar el turisme gastronòmic i l'enoturisme, juntament amb tots els ecosistemes. L'Organització Mundial del Turisme defineix el turisme gastronòmic com aquella activitat turística on el visitant gaudeix de productes i experiències vinculades amb la gastronomia durant el viatge. Aquí ja ens dona una primera sensació i aproximació a la jornada d'avui. Per tant, es tracta d'un producte totalment transversal on estan implícits tots els sectors, des de la cadena alimentària fins a la turística.
Es tracta, a més, d'un àmbit que pot ajudar molt a la consolidació d'una destinació creativa, responsable, sostenible i resilient. Alhora pot contribuir a la regeneració de destinacions, com molt bé ha explicat avui la nostra que és Speaknoter, amb el qual impulsem la transformació en positiu de llocs i de dinàmiques. Des d'aquest punt de vista, el turisme gastronòmic i l'enoturisme estan directament vinculats a aquest turisme regeneratiu. Implica un canvi d'enfocament i una reorientació en la relació entre el visitant i la seva experiència de visita, impulsant molt positivament la transformació de llocs, persones i dinàmiques. Des d'Eurecat som aliats per aprofundir en aquesta línia en col·laboració amb tots els agents de l'ecosistema. Des d'un punt de vista de la nutrició i salut, des de ja fa molts anys, en nutrició i salut, estem innovant constantment per garantir la qualitat i també la seguretat alimentària. Hem estudiat els beneficis de la dieta alimentària, molt pròpia de casa nostra, on donem suport a la innovació des dels productors agroalimentaris del territori, amb multitud d'exemples, com algun també molt bonament ha comentat. Des de l'òptica de la sostenibilitat, la innovació tecnològica també és una aliada per ajudar el sector a incrementar aquestes estratègies d'economia circular i aplicar les tecnologies disponibles per a la reutilització i l'estalvi de l'aigua, per millorar-ne la seva eficiència i la resiliència. També podem ajudar en aspectes molt fonamentals, com és el turisme enogastronòmic, perquè és la barreja de les dues, com l'impacte del canvi climàtic sobre la producció. Ens està afectant a desplaçar el que són capacitats productives d'àrees comúment establertes a altres noves zones. Des de l'angle de la digitalització, implica l'aparició constant de noves eines que necessiten constantment una actualització. I per això les empreses del sector turístic, amb especial atenció avui a l'estratègia del turisme gastronòmic i l'enoturisme, requereixen cada vegada més solucions les tecnologies digitals. És clau que el sector pugui tenir i disposi d'indicadors amb els quals, tant des d'una vessant de seguiment econòmic com social o mediambiental, puguin veure quines són les decisions que s'han de prendre. La intel·ligència artificial cada vegada més també ofereix noves oportunitats. Aquí, des d'Eurecat, s'han desenvolupat múltiples solucions basades en intel·ligència artificial pel perfilat del visitant i quina serà la despesa turística que en farà, així com la reutilització de previsions de demanda, a més de sistemes de planificació i recomanació. També s'han aplicat solucions en intel·ligència artificial per preveure les necessitats d'aquests recursos o també quin seria una recomanació intel·ligent per donar informació de valor i personalitzada i optimitzar l'experiència dels visitants. En resum, una mica dels exemples que avui aquí també es parlen i que col·laborem des d'Eurecat, avui es presentarà el projecte Enotour, amb el qual és la digitalització de l'enoturisme i la generació d'experiències virtuals per la millora de l'experiència del turista. D'aquí una estona, Antoni Torrente, que és el nostre responsable de la línia de visualització interactiva de la unitat de tecnologies multimèdies d'Eurecat, explicarà quina és aquesta col·laboració. És un clar exemple on la tecnologia serveix per optimitzar aquesta gestió turística. Altres, la gestió de l'oficina tècnica de l'Avellana, amb la que es posa el valor al territori i als productes de la terra. O una altra col·laboració amb ACEVIN, que és l'Associació Espanyola de Ciutats del Vi, que recentment es van trobar a Carinyena, amb els quals també estem desenvolupant un sistema d'informació de les rutes del vi. O aquest propi fòrum, el Turístic, amb els quals ja fa 13 anys que els organitzem per realment inspirar a les empreses o generar un espai per intercanviar idees. Ja per acabar, i ser una mica curosos amb el temps com ens demanaves, des d'Eurecat estem oberts a que realment la innovació també significa tenir molt present la transformació del sector, fent-lo més eficient, personalitzant i orientat al client. En aquest procés d'acceleració tecnològica en el que estem immersos, sobretot també per avui en el turisme gastronòmic i l'enoturisme, defineixi unes estratègies d'innovació que el portin a mantenir i incrementar la seva competitivitat. I sobretot dir que estem al seu costat per detectar els canvis, aquestes tendències tecnològiques i anticipar-nos a qualsevol repte. Doncs... Sobrat 40 segons. No, ho has fet molt bé i ens has dit moltes coses que ens fan pensar i que ens fan veure realment que a vegades parlem en abstracte o en general dels equipaments, de les infraestructures de coneixement com la que representa Eurecat, però
però al final són moltíssims projectes una darrere l'altra que acaben treballant amb el món real per incidir en el món real i fer-ho en aquest cas d'una manera més sostenible i per tant, gràcies. No deixa de ser que aquests centres tecnològics com som nosaltres han de ser els transferidors d'aquest coneixement cap a arrelar el que les empreses necessiten. Exactament, per això serveixen els centres tecnològics, deixem dir-ho, i és important que sigui així perquè no només tinguem molt bona recerca bàsica, que és fonamental, sinó perquè això arribi al món real. Per tant, gràcies per fer-ho i gràcies per explicar-nos-ho i gràcies també per haver organitzat aquest espai perquè ho expliquin els altres. Miquel Rodríguez, gerent de Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Barcelona. Jo recordo que l'any 2005-2006, quan vam fer l'any de la gastronomia de Barcelona, en aquell moment el món no era percebuda com una capital gastronòmica i sempre recordo que el 2009 Forbes va fer després d'aquesta acció, evidentment i de totes aquestes coses que passaven el 2009, Forbes va fer una gran enquesta al món sobre on aniria la gent per menjar bé, i Barcelona estava super ben posicionada, de fet el millor lloc on podia estar. I recordo que quan li demanaven a la gent i per què Barcelona, per què no Sant Francisco, a creativitat, sí, però... I deia, perquè a part de creativitat també té una cuina d'arrel, com ens explicaven ara, important. Per tant, té les dues coses, té els dos valors. Miquel, què feu en l'àmbit de l'oferta, diguéssim, i com a CAP i Casal per impulsar, consolidar i gestionar, en aquest cas, el turisme gastronòmic? I un plaer, Toni, reveure'ns, perquè ara feia temps que no ens vèiem. Mireu, m'agradaria començar amb una dada, i és que el turista enogastronòmic gasta un 30% més al dia que un turista normal, o convencional. Aquesta dada per nosaltres és molt important. Per què? Perquè ens justifica la necessitat de fer una promoció més estratègica. I una promoció més estratègica que fem al voltant d'una estratègia de gestió del turisme. Quan parlem d'innovació en l'oferta, a vegades la innovació, i això Eurecat ho sap molt bé, ho vinculem molt amb tecnologia, però a vegades la innovació no és només tecnologia, a vegades és fer les coses de forma diferent. I des de l'Ajuntament de Barcelona, la innovació de l'oferta passa per... Jo em sento molt reverberat, Ara millor, una miqueta millor. Doncs com dèiem, la innovació en l'oferta, nosaltres veiem bastant aquest canvi d'estratègia de gestió del turisme i que per tant implica passar d'una promoció tradicional a una promoció estratègica, forma part d'aquesta innovació en l'oferta. I abans d'entrar en els detalls de la innovació, sí que m'agradaria un apunt de per què, si segueixo jo repetint-me a tot a mi mateix. En tot cas, m'agradaria una miqueta explicar per què parlem d'aquesta gestió del turisme. Primer, perquè per nosaltres és molt important cuidar i protegir el turisme. Això volem deixar-ho molt clar, perquè a vegades quan es parlen d'aquestes coses tots ens posem nerviosos. Volem cuidar i protegir el turisme. Per què? Perquè són 150.000 llocs de treball a Barcelona, és el primer sector del PIB a Barcelona. I perquè tots recordarem que quan estàvem amb la pandèmia ja teníem barris, quan teníem el centre tancat i no venia ningú, teníem barris de fins al 30% de l'atur per culpa d'això. Per tant, tinguem molt clara aquesta dimensió social. I a la vegada, Barcelona és una de les ciutats més denses, amb 16.000, 17.000 habitants per quilòmetre quadrat, que quan venen els turistes són fins a 40.000 habitants per quilòmetre quadrat en alguns districtes. Per tant, el que diem és que hem de gestionar, reduir les externalitats negatives, i això ho hem dit moltes vegades, hem parlat de l'eliminació dels HUTs, dels habitatges turístics del novembre, del 2028, hem de revisar els terminals de creuers, però també hem de potenciar les externalitats positives. I aquí vol dir, entre altres coses, aquesta promoció estratègica. L'Anna Pollock ens deia que teníem una reputació internacional des del punt de vista gastronòmic, i és cert, és així. Al final, Barcelona és la primera capital d'Espanya a nivell d'estrelles Michelin, tenim 31 establiments amb estrelles Michelin, tenim més de 10.000 establiments gastronòmics a tota la ciutat i és el 7% del PIB. Per tant, reconeixem-ho i posem-ho en valor. Però quan entrem en la innovació, a vegades innovar a vegades és mantenir, a vegades no és fer coses noves. I quan diem mantenir,
em refereixo als 39 mercats alimentaris que tenim a Barcelona. Tenim 39 mercats que són emblemàtics, que tenen productes de qualitat, que permeten donar aquesta diferenciació, aquesta qualitat. Doncs mantenir aquests mercats vol dir que durant un mandat, aquest mandat, 50% d'aquests mercats els renovarem. Estarem renovant. I una vegada haguem acabat aquesta renovació, ja haurem fet el cercle de tots els mercats renovats. Innovar vol dir també seguir mantenint el suport al sector. I nosaltres, el sector de la restauració, conjuntament amb el comerç, estem cada any posant 1,5 milions en suport als eixos comercials i als eixos de restauració. Innovar també vol dir arrossegar esdeveniments internacionals i de gran reconeixement. I l'exemple que vam tenir ara fa uns anys, fa 2 anys, va ser la Gala Michelin, que vam fer entre tots, que vam sumar entre totes les administracions perquè tinguéssim aquí. Innovar també vol dir modernitzar el sector. I en aquest sentit, al voltant dels fons Next Generation, amb la col·laboració amb l'Estat i la Generalitat, hem llançat aquesta convocatòria de 2,5 milions en temes de digitalització del sector. Innovar a vegades també vol dir reconèixer. I nosaltres tenim uns premis de gastronomia des de fa uns quants anys i hem llançat ara, des de fa 2 anys, una cosa nova que esperem que es consolidi, que és una guia de la restauració de Barcelona, que la traiem especialment per Sant Jordi, esperem que la gent la compri per Sant Jordi, que reconegui aquests espais. Però innovar també vol dir altres coses. I en aquest sentit m'agradaria assenyalar un últim punt, i és un element que ja fa uns quants anys que hem comunicat i que estem treballant de forma molt clara conjuntament amb l'equip de Mercabarna, i és el llançament d'un Food Lab. Nosaltres volem llançar un Food Lab, el que estem parlant és un espai d'innovació en tema d'alimentació, en tota la cadena d'alimentació, no només en la part gastronòmica també, però també en l'element segurament més de logístic, més de packaging, més també a nivell de producte, implicació també amb el món, amb l'impacte biosanitari. I per tant el que estem plantejant és crear un espai d'incubació perquè emprenedors, Barcelona és una ciutat d'emprenedors, des de fa, no sé si des de l'edat mitja, però des de fa molts anys, i el que volem és aquí clarament aixecar, fer florir aquests emprenedors més gastronòmics perquè Barcelona continuï tenint aquesta competitivitat. Perquè si en alguna cosa nosaltres podem ser diferencials respecte a la resta del món, i ja acabo, és amb aquesta capacitat de talent que tenim, i Barcelona és una ciutat de talent, i un d'aquests talents és el gastronòmic. Moltes gràcies. Senyora Anna Herrera, diputada delegada de Turisme de la Diputació de Barcelona. Barcelona no només és Barcelona, i per tant hi ha tot un territori sense el qual, de fet, no menjaria ningú, perquè evidentment necessitem un país perquè ens faci el menjar, però que a més també té una part molt important d'aquesta diversitat gastronòmica, d'aquesta riquesa que caracteritza la nostra gastronomia. Fa poc heu publicat un dels últims estudis que continua dient, encara més, que en realitat anar a menjar, diguéssim, és una de les primeres motivacions en el territori. Jo recordo que fa anys la Diputació ens va demanar que féssim la primera estratègia de turisme enogastonòmic i els vam dir, escolta, aquí sempre la gent el que ha fet és tenir com anar a Vic a menjar això, anar a Berga a buscar bolets, etc. I poder no n'érem prou conscients que tot això té a veure amb la gastronomia, amb aquesta gastronomia regenerativa, sostenible, que reparteix riquesa i que consolida petita empresa pel territori i aquests nodes. Com poden les polítiques del territori contribuir a impulsar i consolidar en aquest sentit el turisme enogastronòmic? Moltes gràcies, Toni. En primer lloc, bon dia a tothom. I agrair a Toni que facis la moderació d'aquesta taula. També agrair al Daniel que m'hagueu convidat aquí, i al igual que agraeixo també a tot l'equip d'Eurecat per haver-nos convidat. I també agrair aquesta visió compartida que des de la Generalitat, amb la directora Cristina Lager, o des de l'Ajuntament de Barcelona amb el Miquel, tenim aquesta mirada col·lectiva i compromesa també amb aquest sector del turisme gastronòmic, i mirem per la seva sostenibilitat, perquè sigui innovador també i perquè sigui arrelat en el territori, com no pot ser d'una altra manera. I quan parlem, com deies, de com les polítiques de territori poden impulsar i consolidar el turisme enogastronòmic, des de la Diputació tenim clar quin és el nostre paper. I és el paper d'acompanyar, d'escoltar
i d'articular, perquè al final el producte enogastronòmic no el podem impulsar, ni imposar, millor dit, des de dalt. És un producte que neix de les persones, que neix del territori, del paisatge i que neix al final de les voluntats i de la diversitat dels territoris i dels pobles i ciutats que tenim dintre del nostre país. Aleshores no ho podem imposar, ha de néixer des de baix. I què hem de fer des de la Diputació i què fem des de la Diputació? Acompanyar i donar eines als ens locals i als ens territorials per tal de posar en marxa totes aquelles polítiques que tenen a veure amb la creació dels seus propis models de turisme. I com ho fem això? Doncs a través d'assessorament tècnic i de finançament amb el catàleg de serveis de la Diputació de Barcelona o amb el contracte programa. També coordinant projectes singulars com el Miravinya del Penedès o el Teu ritme del Vallès Oriental, o també amb espais de xarxa i de col·laboració en les que es produeixen diferents formacions destinats també a empreses, a tot el sector, perquè trobin també aquests espais que de vegades són importants, de vegades no sempre són molt importants, però que de vegades costa molt trobar-los, de com fem avui, interactuar i poder aprendre uns dels altres, unes de les altres i millorar també totes les accions que fem. I no ens podem oblidar que també impulsem la connexió entre la tecnologia i la gastronomia, i em deixareu aquí, em permetreu que posi un exemple del meu territori. Jo soc del Garraf i a Vilanova i la Geltrú, per exemple, hi ha una experiència que és l'Agency of Secrets 2.0 i que és una gamificació, una experiència gamificada que uneix molt bé tot el que és comerç i restauració amb una narrativa local molt maca, que us convido des d'aquí a que aneu a veure-la perquè val la pena. I la nostra estratègia posa al centre la sostenibilitat, la identitat i la qualitat, com deia, perquè parlar d'enogastronomia no és només parlar de plats i de vins, és parlar de proximitat, d'explotacions familiars, d'aquell veí que té un celler i té una explotació vitivinícola, que aprofito també per dir que aquelles vinyes de la Malvasia de Sitges, jo soc de Sant Pere de Ribes, soc l'alcaldessa d'allà, i aquella vinya es cultiva a Malvasia, però gran part de la Malvasia ve cultivada a Sant Pere de Ribes, que això també és important poder-ho dir. Doncs també tenir cura d'això, d'aquest pagès de proximitat, d'aquesta pagesa de proximitat, que no només aporten l'aliment, sinó que també donen valor al paisatge i cuiden del paisatge dels nostres pobles i de les nostres ciutats. I és d'aquesta manera, des de la proximitat i la col·laboració, que connectem productors, mercats, cellers, restauradors a través de la xarxa de productes de la terra, que també posem en marxa, i promocionem el territori sota la marca Barcelona, és molt més. Perquè sí que és cert que Barcelona ciutat és el motor, el tractor d'aquests visitants que venen a descobrir les meravelles que té la nostra terra, però també no hem d'oblidar que és molt més, que tenim 310 municipis a part de Barcelona que tenen una oferta molt àmplia i molt rica també per posar a l'abast de les persones que venen a visitar-nos. I que és molt important, per poder tirar endavant polítiques que siguin adients, tenir dades. Sense dades no podrem prendre accions que siguin rellevants. I també nosaltres oferim des de la Diputació el Lab Turisme, que des d'aquí cada municipi pot tenir dades actualitzades a nivell de turisme. D'altres temes importants que la Diputació posa en marxa, el Cercle de Turisme. És un espai també on es retroben empreses del sector, com deia, per fer formacions, per aprendre, per crear aquesta xarxa que és necessària també per crear aquestes sinergies. En definitiva, innovar, com deia el Miquel, vol dir fer més i millor amb allò que tenim i fent-ho d'una manera diferent. I està clar que fa pocs dies anava al Bages i hi havia una cuinera que deia: quan cuino, no només cuino, estic explicant la història del meu poble. I jo penso que aquesta frase defineix molt bé el que ha de significar el sector del turisme enogastronòmic, que és unir aquesta cultura, aquest paisatge, aquesta tradició a través de la cuina dels productes de proximitat i posar en valor aquest any més que en cap moment, perquè som Catalunya Regió Mundial de la Gastronomia i com s'està fent superbé, aquests valors que tenim, com deia l'Anna també, aquests valors que tenim en el sentit gastronòmic. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Anna. Sí, és veritat, jo sempre, escoltant la senyora Pollock, suposo que Patrick ja l'heu explicat, ja he vist que és una experta també en el que passa a Catalunya, però jo sempre penso que allò de a la cuina
és el paisatge posat a la cassola, que evidentment a nosaltres ens sona tant, no? I la màxima planiana aquesta, jo crec que també és una d'aquestes coses que hem d'exportar al món, diguéssim, no? Perquè el concepte és molt potent. I per tant, que ho tinguem clar explica molt el que ens explicaves. Per fi, la directora general de Turisme de la Generalitat de Catalunya, Cristina Lager, aquest any som regió mundial de... No, aquest any no ho som, aquest any celebrem que ho som. Regió mundial de la gastronomia, de fet, jo sempre dic, ja ho érem, no? Però ara de més han vingut de fora uns observadors independents i ens han vist què és el que fèiem i ens ho han dit. En aquest sentit, com des dels diferents agents del territori es pot consolidar, es pot impulsar i es pot promocionar el turisme enogastronòmic i com des d'aquest any en què especialment a la gastronomia, no és el primer any, però que ho feu, però aquest any especialment la teniu en el vostre capelleta, diguéssim, de mirar-vos-la i de treballar-la com a objectiu anual, ho feu des de la Direcció General i des de la Generalitat. Moltes gràcies. I aquest any, efectivament, celebrem, ho som, però ho hem estat sempre i ho seguirem sent. Mira, jo crec que la paraula màgica l'ha dit la senyora Pollock, Miss Pollock. It has been amazing listening to you as always, so thank you very much for being here. Ha parlat de la paraula terroir, que a mi és una paraula que m'entusiasma, perquè vol dir tantes coses. Fixa't, la Regió Mundial de la Gastronomia l'estem organitzant dues conselleries conjuntes, a més amb el suport de les diputacions i els ajuntaments, sense cap dubte. I això vol dir molta cosa, que agricultura i turisme, empresa i indústria, perquè jo depenc d'empresa i indústria, no ens oblidem, estem parlant d'una indústria que és el turisme. Això ja vol dir molt, és a dir, hem agafat agricultura, hem agafat empresa i indústria, turisme, i ens hem posat a treballar conjuntament. No és fàcil, també us ho haig de dir, perquè cada un a casa seva treballa d'una manera, però hem aconseguit una cosa màgica, que ha sigut el desenvolupament. Però quan la senyora Pollock parla de la paraula terroir, a mi em fa recordar que jo crec que en aquest moment la millor innovació que podem fer és tornar una mica enrere, parar i anar als bàsics. Perquè a vegades ens fallen els bàsics. I en la meva manera de veure els bàsics és que turisme, una de les feines més difícils que tenim és explicar-li al món que aquesta ratlla que alguns volen posar entre els turistes i els visitants, que jo en dic residents temporals o residents fixes, perquè per mi quan una persona ve a Catalunya és un resident per 3, 4, 5 dies amb els mateixos drets i obligacions que té un senyor o una senyora que hi viu sempre. Aquesta línia s'ha d'esborrar. Perquè mireu, jo he estat 29 anys de la meva vida vivint al País Basc, on la gastronomia és religió, d'acord? No és que es mengin i beguin, és una religió. I allà vaig aprendre que s'han fet respectar, amb gran innovació, perquè què us he de dir de la nova cocina basca, que això a Catalunya ens ho vàrem inventar, aquí tenim els millors innovadors en cuina, però si no fos per aquella base, per aquelles potxes, com nosaltres, si no fos per aquest fricandró, no existiria res. Per tant, estem en un moment que potser és el moment de parar, i jo crec que la regió ens ha ajudat a això, i dir sí, tenim magnífiques escenificacions i magnífics cuiners que són els que estem portant al gran tour que estem fent a nivell internacional, perquè la Regió Mundial de la Gastronomia, a més de molts esdeveniments, alguns apassionants com aquesta sèrie que estem fent amb Netflix, que serà la bomba, que ja veureu, val? Però alguns, el més important jo diria és aquest tour mundial, hem estat al Japó, hem estat a Corea, ara estem a Xina, anirem als Estats Units i allà ens emportem les grans estrelles que són els que ens han fet famosos. Però en canvi, a nivell nacional, que també tenim un tour, ara el dia 1 de juliol estem a Vigo i ens emportem amb un restaurador que té una estrella Michelin que està a Salou. I a mi això em fa molt feliç, perquè Salou és Costa Dorada i vosaltres, segurament molts de vosaltres, mai heu pensat en la Costa Dorada com un lloc d'excel·lència gastronòmica. Doncs ho és, i ho hem d'explicar. Perquè també, enllaçant amb el terroir, a mi com a directora general, que imagina't si tu, Anna, parlaves de que la província de Barcelona, clar, és molt més que Barcelona, i que bé que teniu Barcelona, que tothom en voldríem tenir un munt de Barcelona al costat, jo tinc el mateix, però amb tot Catalunya, i em passo la vida explicant que jo soc directora general de Catalunya. Per tant, quan jo me'n vaig a Galícia i m'emporto un cuiner de Salou,
per representar l'excel·lència de la gastronomia catalana estem dient molt. Quan el 22 de setembre me'n vaig a Sant Sebastià, Pic en Flandes, i m'emporto amb un cuiner de Lleida que es representarà l'excel·lència de la cuina catalana, estic dient molt. Tot això fent-ho de manera que en aquest tour nacional que estem fent ens n'anem cap als bàsics, ens n'anem en aquella cuina molt més tradicional. I per què? Doncs perquè com que també som empresa i també som indústria, un senyor de Sant Sebastià, una cuinera de Sant Sebastià, una de Vigo, una de Sevilla, on també anirem, pot comprar els nostres bolets, els nostres olis, perquè estem molt a la vora. Per tant, també estem fent empresa, que és molt important, que aquí això és un negoci, no ens en oblidem. En canvi, si ens anem a la Xina, el que necessitem és fer prestigi. Igual d'important, però és un altre concepte. Per tant, la regió mundial de la gastronomia ens està servint per explicar-li al món, i això també ho deia la senyora Pollock, què som? Un tipus de cuina mediterrània, que cuidem la nostra salut, que per nosaltres menjar i beure és molt més que menjar i beure, perquè socialitzem. Tot això comporta conceptes que hi ha qui s'ha inventat, com el slow food, això ho hem fet sempre, aquí parem per dinar. Aquí no ens mengem un entrepà en un banc. No, aquí parem per dinar. Fem un menú del dia, però parem per dinar. Tot això vol dir molt d'una societat. Per això la regió mundial de la gastronomia i el seu legat, que tu d'això, Toni, saps molt, que també és molt important, ha sigut i serà tan important i a mi m'enorgulleix moltíssim poder representar-lo. Doncs caram, moltes gràcies. Deixa'm dir que quan parlem d'innovació, com que aquí hem dit ja des del començament i continuarem fent parlar d'innovació i que innovació tant és, evidentment, utilitzar les últimes eines d'intel·ligència artificial per afavorir un conreu de proximitat, etc., com espavilar-se, com hem dit abans. A vegades, quan fem, Alicia, tallers d'innovació, fem servir un exemple que t'agradarà, perquè a vegades només és mirar, és saber mirar la innovació. I jo ho fico com a exemple, moltes vegades, que hi havia a Sant Sebastià, hi havia un hostaler que tenia una taverna i que posava allà els seus vinagrats, les olives, les anxoves, i veia que hi havia alguns clients que punxaven una oliva i punxaven una anxova i punxaven una piparra, i se li va ocórrer, ho va inventar, la idea va ser de l'altre, diguéssim. Si el Jorge Wagensberg ho explica molt bé, l'elogio de la creativitat. No el de la piparra, sí com es fa la innovació. I va mirar i va dir, escolta, poder que ho faci directament, perquè sembla que és una bona combinació, i va inventar un monument de la humanitat com és la Hilda, deixeu-me dir. Escolta, però després, el bonic de la turisme és que fem relat, que és molt important el relat. Sigui vero o no, com diuen els italians de ben trovato, i van dir que s'havia fet en honor a que la Rita Hayworth aquell any havia anat al Festival de Cine i buscaven un pinxo que fos una mica picant i una mica verd. En aquella època, Hilda els hi va semblar verd i picant, no? Per tant, a sobre van fer un relat, per tant, és fantàstic. Moltes gràcies a tots quatre per haver-nos explicat tantes coses i ara anem a esmorzar.